Bona nit a tothom. Mireu, jo he vingut aquí a fer una crida. A fer una crida a tots vosaltres. Parlo en nom de la Plataforma per la Democràcia i la Llibertat de Cambrils, Salou i Vilaseca, ANC i CDRs. Us convoquem a la passejada per la República el proper dissabte 25 a les 7 de la tarda, aquest dissabte que ara ve. Ha de ser un gran acte amb la confluència de tots. Necessitem la col·laboració de tots vosaltres, tant a nivell de comportament com de seguretat. Ens volen violents i nosaltres, dissabte a Salou, hem de demostrar que som gent de pau. Apunteu-vos a l'agenda aquest dia, dissabte a les 7 de la tarda, al Passeig Jaume I, confluència amb el moll del Port de Salou. Us hi esperem a tots. Moltes gràcies.